Parlament català i quina és la situació que s'està vivint. L'1 d'octubre es durà a terme al Principat un referèndum per consultar a la societat catalana la relació que ha de mantindre aquest territori amb la resta d'estat espanyol. Sens dubte, des de Vinaròs cap al sud, allà. No podem mirar aquest projecte sinó amb enveja, i no del tot sana, evidentment. És evident que aquells que tenim una certa consciència social i nacional no ens hem sentit mai identificats amb Espanya, i encara menys amb el país en què s'ha convertit una vegada digerida la mal anomenada transició. És per això que és important que des del sud del país donem suport als germans del nord que poden aconseguir en un futur proper el que nosaltres no hauríem de tardar gaire a reclamar en massa: la independència i l'autodeterminació de la nostra nació. Tenim tantes raons per autodeterminar-nos que es faria llarg de comentar. Només cal mirar la situació de les carreteres, les autopistes, els ferrocarrils, la sanitat, l'educació i totes les retallades que han aplicat per adonar-nos que ser espanyols és un mal negoci. Però no cal parlar només de diners, i és que l'estat veí s'ha dedicat a intentar destruir-nos com a poble, a prohibir-nos la llengua i a dividir-la obviant els criteris evidents científics. I ens ha injectat grans dosis d'autoodi per tal de perdre la nostra identitat i anar convertint-nos a la seva. I al cap i a la fi, la raó més senzilla és que no ens reconeixem com a espanyols i, per tant, ningú hauria d'obligar-nos a ser-ho. Aquells que creiem en els països catalans com un tot, com una nació natural i plena, ens alegrem dels passos que fan els principatins, però els recordem que la seva nació no acaba al Sénia i que una vegada independitzat no s'han d'oblidar de nosaltres. Des de Vinaròs sempre hem reivindicat que el Sénia no és frontera i que el nostre territori conforma una comarca natural que no entén de divisions administratives. La xerrada d'avui, a més, té una altra relació amb el nostre poble, i és que, casualment, el partit del ponent, Sergi Saladier, la candidatura d'Unitat Popular, va néixer precisament a Vinaròs, el 2 d'abril del 2000, amb el procés de Vinaròs, l'objectiu del qual era dotar l'esquerra independentista de les eines i les estructures imprescindibles per assolir la independència política, la unitat nacional i la justícia social del poble català. Entre les organitzacions que van participar estaven davant el Moviment en Defensa de la Terra, Maulets, diversos col·lectius i casals, i això, aquest procés es plasmà el novembre del 2002 amb la creació de la coordinadora de l'esquerra independentista. Pel que fa al ponent d'avui, Sergi Saladier i Gil va néixer a Vandellòs el 1974. És llicenciat en Geografia per la Universitat Rovira i Virgili, postgrau en Arquitectura del Paisatge per la Universitat Politècnica de Catalunya, màster en Estudis Territorials i Urbanístics com a titulació conjunta de diverses universitats i diploma de tècnic urbanista per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. També és doctor en Geografia, amb la tesi Paisatge i conflictes territorials a les comarques meridionals de Catalunya, i actualment és professor associat al Departament de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili. Socialment, destaca la seva activitat en la Coordinadora Anticementiri Nuclear de Catalunya. De cara a les eleccions al Parlament de Catalunya del 2015, va ser candidat de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent a la circumscripció de Tarragona. Després de ser escollit en primàries, va esdevenir diputat a les eleccions del 2015. Sense més dilacions, us deixo amb ell i us recordo que en acabar la seva intervenció, com sempre, hi haurà un toro verd de paraules en què podeu fer les vostres preguntes o comentar el que necessiteu. Bones tardes a tothom. Primer de tot agrair a l'associació Jaume I d'aquí de Vinaròs que ens hagi convidat a fer aquesta xerrada per explicar quina és la situació actual del procés polític que estem vivint al Principat, i com deia la presentadora, doncs recordar, no, que és també un dels punts dels orígens de l'esquerra independentista, de les candidatures d'Unitat Popular, que actualment estem al Parlament de Catalunya, tot i que, com suposo que molts de vosaltres sabreu, la CUP o les candidatures d'Unitat Popular, doncs, són candidatures de base municipalista. El nostre hàbitat natural polític podríem dir que són els municipis, i també podríem dir que de forma gairebé excepcional, això ja la història ho anirà dient, que acabem fent, però doncs, actualment es va optar també per estar al Parlament de Catalunya, sobretot perquè davant veiem que teníem un repte molt important, que és el que avui una mica intentarem, doncs, desgranar, tot i que pensem que també és un procés que s'està visquent més enllà de les fronteres del Principat
i que van molt més enllà. Però de tota manera, doncs, com s'ha dit, doncs, intentar fer una primera aproximació per part meva, però penso que també l'interessant pot estar amb el debat que puguem generar, uns dubtes o preguntes, no? que segurament pugueu tindre molts de vosaltres pel que sabeu, pel que no sabeu, pel que jo expliqui o ho deixi d'explicar. I per tant jo penso que serà molt més interessant el debat posterior que no la xerrada, que jo havia pensat també ja de tota manera doncs, de fer la sintètica per exposar quins són els principals punts que com a candidatura d'Unitat Popular estem reivindicant, estem lluitant, estem peleant, no només des del Parlament, sinó des del conjunt del territori del Principat. El títol de la xerrada no, era si val la pena o si hem de prendre partit. Aquest és el lema de la campanya que com a CUP Crida Constituent o com a CUP doncs, hem pres i estem portant a terme durant aquest mes de juliol, que doncs, segurament farem un petit parón a les primeres setmanes d'agost, però que recuperarem amb més intensitat al setembre, de cara doncs, al referèndum que tenim anunciat, encara no convocat oficialment, per al proper 1 d'octubre. Una mica el context que fa que estiguem a dia d'avui en aquesta situació, amb una opció no, de fer una ruptura amb l'estat espanyol, que per nosaltres ha de ser no només institucional, no només política des del punt de vista de les administracions, sinó que ha de ser una ruptura des del punt de vista dels continguts no, d'aquesta societat nova que volem crear. El context és relativament senzill d'explicar. No? Hi ha una sèrie de... o una part de la societat en aquest cas doncs, el Principat que històricament s'ha oposat al règim del 78, no li va semblar o no ens va semblar prou adequada com s'havia fet la mala novena de transició, però especialment els últims anys hi ha hagut una part molt important, especialment del 2010 cap aquí, d'una gran desconfiança per una part important de la societat respecte a aquest estat espanyol, a aquest estat demofòbic que tenim enfront i que se n'han donat compte aquests últims anys, que és un estat que mos priva, diguéssim, d'elements ja no de llibertat política, sinó de llibertats tan elementals com qüestions relacionades amb la lluita contra la pobresa energètica, contra les dificultats d'accés a l'habitatge, per garantir la cultura i la llengua, i si anem veient, no, doncs cada divendres tenim la notícia d'alguna suspensió. Avui mateix doncs, hi ha hagut la del cànon digital, que permetia doncs, uns ingressos entre 16 i 20 milions d'euros per compensar, per sufragar, per estimular tota la producció audiovisual en català. No, i això és el pa de cada dia, sobretot aquests últims anys doncs, ha sigut de forma més intensa, aquest pa de cada dia, i és en part, juntament i segurament de forma més manifesta doncs, amb les retallades que hi va haver de l'Estatut, una primera, diguéssim, nostrada, la que va fer l'Artur Mas pactant amb el Zapatero i el Duran i Lleida, passant no? i plantejant els acords i l'Estatut que havia aprovat el Parlament, una segona cepillada, en aquest cas se pot dir així, per part del Congrés espanyol, recordant les paraules de Guerra, no? dient que lo vamos a cepillar, i una tercera retallada, doncs, aquest Estatut en forma de Tribunal Constitucional. I això una mica es va desencadenant, podríem dir, juntament també, no hem d'oblidar, amb una conjuntura socioeconòmica que ha dificultat molt poder mantindre unes cotes doncs, diguéssim, dins de l'estat del benestar des del punt de vista socialdemòcrata, que també ha fet no, que hi hagi hagut doncs, molta activació i generar molts dubtes sobre si aquesta forma de governar o de governar-nos doncs, és la més adequada o no, no. I pensem que des del punt de vista de la candidatura d'Unitat Popular, això ho tenim clar, són dos lluites que van en el mateix sentit, no? És a dir, una lluita per reivindicar-nos com a nació, per poder assolir un estatus polític que permeti alhora doncs, garantir totes aquestes lluites socials, aquestes lluites en defensa del territori, aquestes lluites davant d'unes injustícies que aquests últims anys s'estan agreujant.